Gràcies, senyora presidenta. Senyor president i senyor conseller, vostès volen fer creure que la crisi va començar com en setembre, com l'inici de curs, però és que resulta que això ve de molt més enllà. Vostès no reconeixen que la seva política econòmica ha sigut un error molt gran. Centrar el creixement econòmic en el sector de la construcció única i exclusivament, deixant de la mà de Déu el sector industrial, el sector del textil, l'agricultura. Això ha sigut el que vostès han fet. Nosaltres volem saber si és veritat o no i què pensen fer vostès en les dades de 112.000 parats més des de l'any 2006. Això és el que volem saber per què així no se fan polítiques per a les persones i sí per a alguns pocs. Vostès parlen de creació d'ocupació. Quina ocupació? Vostès parlen d'una ocupació que no és tangible, que se'n va com l'aire, l'ocupació que genera l'American Cup, la Volvo Ocean Rail, unes dades que són passatgeres. Nosaltres volem parlar d'ocupació, una ocupació de qualitat i permanent, senyor conseller i senyor president. Per tant, jo vull saber què pensen fer vostès en aquests 112.000 parats més des de l'any 2006. Quines són les polítiques que vostès volen fer per a aquesta gent, la gent del poble valencià.